Missatge per a la igualtat. A molts països del món les xiques no acaben ni la primària. Nosaltres també volem aprendre. Continuem sent les dones els que cuiden dels xiquets i les xiquetes. Nosaltres també ens sabem cuidar. Nosaltres no volem piropos, volem respecte. El 99% de les dones continua fent el treball de la casa. En la televisió no veiem quasi mai dones fent esport. Nosaltres també sabem jugar al futbol. Fem festes, fem motor. Som diferents però sí el mateix drets. És diferent perquè tenim els mateixos somnis. Les dones gitanes estan doblement discriminades per dones i per gitanes. Hi ha moltes gitanes que han fet de tot. Luisa Heredia, pintora. Juana Martín, dissenyadora de roba. Amara Carmona, actriu. Actriu La Casa de Bernarda Alba. Ara Jiménez, professora de la Universitat